Sí, la vas cantar, eh? Brutal. Mira, sou vosaltres, eh? Som reals. Sou reals. Què, com esteu? Molt bé. Molt bé, molt contents. Quan ha passat des que veu acabar la cosa aquella? De l'eufòria. Sembla que faci 2 anys, però... El juny vam acabar i el juliol estàvem fent el Palau Sant Jordi. Sí, tampoc fa tant. Palau Sant Jordi. I què, com és la vida després d'eufòria? Treballant molt. Treballant molt, eh? Música i és guai, és molt guai. Perquè a mi em feia patir, jo quan veia el programa pensava no m'agradaria que aquests nois es convertissin i noies en juguetes rotos, saps? No, home, no. No sou juguetes rotos, no sou joguines trencades. No, i a part ens van cuidar moltíssim. Us van cuidar moltíssim. Sí, ara el que estem fent és composar, et saco i ja està, bàsicament això. Sí, encara el nostre projecte. Expliqueu-me les vostres, diguéssim, la vostra situació en quant a llançaments discogràfics i tot això, que la gent també ho ha de saber. I jo no ho sé. Vull dir que si no m'ho expliqueu... Sí, ho tinc aquí, eh? És millor... Ho podria ser així, no? No. Ell ha tret A la primavera, que és el seu single, i jo, Déjà Vu, realment fa... Res, tu un parell de setmanes, no? No, fa res, dies. Ah, dies. Sí. A veure, Edu, un moment. Ha de quedar com que saps de què va la cosa, eh, tio? Però sí, i se viene disc, EP, el que sigui, amb més temes també nostres. De cada any que ve, sí, estem treballant. Però tu ja n'has tret un de disco. Jo vaig treure un disc... Abans d'Eufòria. Amb les teves coses. Sí, com a artista independent. Després veurem-ho. Ai, quina por, tio. Sí. I tu estàs treballant en el disco que trauràs. Sí. Ara, avui en dia, això dels discos ha canviat una mica, no? Sí, bueno, més streamings, no? Però es treuen com moltes cançons sense ser disco. No sé si m'entens. Sí, hi ha molt de single. És més fast food, sí. Efectivament, fast food. És així. Sí. Sí. M'ha agradat... No, abans has dit en plan es van tractar molt bé i tal, Edu, i m'interessa això que has dit perquè justament he llegit que tu vas demanar que per la següent edició hi hagués suport psicològic per la salut mental dels participants. Aleshores, no sé com quadra això amb el fet d'estar tan content. Ara vist així, òbviament. No, però res, jo crec que la salut mental és molt important i realment... quan estàs a un programa així que et canvia tant tot, et trastoca tot, és molt important que al darrere tinguis com algú que t'estigui ajudant a connectar tot això, que t'estàs desconnectant, no? Clar. Total. Ens ratllaven molt. Sí. No, és que és molta pressió. Sí. Estàs treballant cada dia, fent cançons. Cada setmana et canvia la cançó, no? Llavors és... Quin fòbio. Molta tralla. Sí, era muntar-ho en 3 dies, real. Molta tralla de cop. O sigui, en 3 dies havíeu de preparar la cançó, eh? Sí, una nova actuació. I no només la cançó, o sigui, aprendre la teva cançó, aprendre els coros de les altres, amb veus, que depèn de com, a nosaltres ens costaven personalment. A mi em costava que... Amb la coreografia... Sí, tot, el posat en escena, tot. M'interessa ara això que estàs dient, perquè sí. He llegit... Bé, ara no ho trobaré, Escorpio, però tu vas dir en un moment donat que tu ja sabies que no guanyaries Eufòria, perquè eres massa disruptiva o alguna cosa així, vas dir, que sí? Pot ser, sí. Sí, tu ja sabies... Jo ja no sé ni què he dit, la veritat, jo m'he oblidat de totes les coses que he dit. No, però m'interessa això. Sí, tu ja deies, jo soc massa extremada per lo que és la catalanó, no? Sí, és veritat. Però és bastant cert, sí, opino. Jo a vegades ho penso d'aquest programa, també. Potser per això ens posen a una matinada. Sí, potser sí. I tampoc fem cap barbaritat. Podríem fer-ne alguna, eh? Una cosa. Aquí com si tingués un pulsador. No, res de pulsador. La Juliana Canet ahir no sé què va dir que se'n m'ensenyaria una teta. No és aquest tipus de programa. No és aquest tipus de programa. Una cosa. Un moment. M'he fixat que porteu una bossa i jo he pensat, dic, això deu ser un regalet o alguna cosa. Clar, sí. I penso, és que no puc deixar de mirar-la. Toc dissimulat, t'he de dir, perquè caixo bossa. És que no sé què és i em fa il·lusió. T'hem portat, primer de tot, li donem la... Sí. Ah, diverses coses. Ah! Felicitats. Ens van dir que era el teu aniversari. D'aquí poc, sí, el 22 de novembre. Ole! Mira, perfecte. Res, aquest diumenge estarem actuant... Al Poble Espanyol. Al Poble Espanyol. Molt bé, molt maco el Poble Espanyol. Contra el càncer infantil. Ah, això sí que llavors va. I res, doncs era... Digue-ho tu. Sí, és una gorra, perquè l'associació en plan fa una acció que es posa la gorra i es posa nens amb càncer. I t'hem portat una gorreta. De fet, la podríem firmar. Home, gràcies. La firmem. Firmem-la, per favor, firmem la gorra. Vinga, va. Firmem la gorra i mentrestant... Perdó, tothom pot entrar al Poble Espanyol a veure els concerts... És gratis. Aquest diumenge. Amb una gorra... Si portes la gorra aquesta. Corre. Està bé perquè altres anys eren ben lletges, aquestes gorres. I en canvi aquest any l'han fet xula. Sí. M'han donat un any que no...
No hi havia manera de portar-ho, això. Jo també la signaré, vale? Clar que sí. Perquè al final jo també sóc famós, eh? Penses... Home! Hombre. Love yourself. Mira. Molt bé. Yay! Mira, la deixarem aquí, vale? Aneu-hi, aneu-hi, home, aneu-hi, aneu-hi, això. Molt bé. No, anava a dir. Home, Joel, te la podries posar, no?, com jo. No, perquè llavors la perruquera... És que la perruquera s'enfada, eh? Mira, me la posaré així. No sé si sembla, d'aquestes hores, així. Quants càncers estic curant ara mateix? És broma, és broma. Escolteu-me. Sí. Això m'interessa. Tu et vas posar Escorpió pel signe zodiac. Sí. Us esteu enrient de la gorra? Me la trec, eh? M'és igual, llavors, el càncer infantil i tot, eh? El primer és estar guapo. Sembla que tornis al rou, tio. Escorpió, m'estan dient que el chaquetón... Perquè el director parla així, frega el micro. No és perquè ensenyis res. No, no, que va, que va. Ai, ai. Vull treure'm de sobre una cosa, me'n vull enriure de tu un moment. De mi, eh? Puc fer-ho? I tant, endavant. Sí. Podem anar, sisplau, al vídeo de l'Edu. Abans d'Eufòria, tenia un... Era un grup, allò que es deia Afrocat. Allò que tenia... No, donem-li un temps a la gent per a veure si troben el vídeo, perquè m'ha semblat... El tenim? Tothom té un passat. Sí, i el teu és lamentable, company. Mira, mira, el tio xungo. Mira que xungo que és. Digue'm el que penses quan em veus pel carrer. Mentre corbategui sigui jo no m'oblidé. Surto a jugar com el Barça d'Embelé. Els substituts arriben però jo ja em trobo bé. Jo ja em trobo bé, jo ja em trobo bé. Posa'm el cell a Lloberes que ara tornaré. Em diu a Nadal i no estic a l'ATP. Avanço per l'esquerra, em té fitxat la DGT. Amb els meus amics, amb la clica. Navarro, tio, espavila. Encara que no siguis un artista. Et faré mora a compartir la pista. Amb els meus amics, amb la clica. Navarro, tio, espavila. Ara venia l'escribillo, no? Fes-li tu la crítica, per favor. O sigui, ella li encanta, ella li encanta. Sí, ha dit que li flipa molt. Tira, tira. Però, a veure, però és una mica... Tira, tira. No és una mica toyaco? Saps el que és toyaco? Sí, és una mica toyaco. Això és veritat. Perquè esteu allà, pràcticament, que us falta el trinadalgus. El toyaco és la persona que es vol anar de rapera i no acaba de tenir pedigrí. Una mica com tu, ara, no? Sí, exacte, una mica com jo. Samarreta del PSG, perquè ets supòrter del PSG. Bueno, l'afrocat, l'afrotrap, es portava molt a França, no? Llavors portaven tota aquesta indumentària de samarretes del PSG i tal. Molt bé, molt bé. Sí, sí. Vols que t'expliqui el Lloberes o no? Sí, la Lloberes és la Carme Lloberes. El Lloberes. No, no és la Carme Lloberes. Una abraçada des d'aquí, Carme Lloberes, per cert. És genial, la Carme Lloberes. El Lloberes era el porter. Jo soc de Badalona, i era el porter del Badalona. I en un partit estaven jugant, no?, i ell feia de porter. I el Lloberes li va passar la pilota a un company seu en defensa, i un atacant va anar a pressionar el defensa. I llavors el defensa es va posar molt nerviós i li va dir «Teva Lloberes!» Pum! I li va xutar i li va marcar per tota l'esquadra. Li va gol en pròpia. I llavors és el Lloberes, ets com un passarell. Vale, vale. Lloberes, passarell. Lloberes s'ha convertit en un insult, pràcticament. Sí, més o menys, sí, sí. Hòstia, que fort, tu. Escorpió, tens una frase que me l'han passat i m'ha agradat molt, que és que vols ser... O sigui, tu es veu que vas dir, crec que és a la teva presentació a Eufòria, vas dir, vull ser la referent que no vaig tenir de petita. Total. Uau. Sí. O sigui, això, d'entrada, és un missatge, per exemple, a la teva mare, duríssim. I a totes les dones que t'han criat al llarg de la teva vida, no? Perquè és com... No! Hola? No! Hola? Sí. No, què volies dir amb això? El que volia dir és que, no sé, per exemple, jo no tinc cap referent de dona bisexual a la televisió, jo no en tenia, fins que vaig tenir 16, no sabia el que era. Potser dones que es vestissin... Potser n'hi havia, però no ho deien, no? Exacte. Potser dones que es vestissin amb roba oversize o... No n'hi havia, ni fins que va aparèixer la Billie Eilish, tenia 18, vull dir que realment era molt gran. Va aparèixer aquí? La Billie Eilish, perdó. Ah, m'agrada molt la Billie Eilish. Exacte, i té rotllazo, saps? Sí, sí. Però tenia 18, vull dir que ja era bastant gran. Tant de bo l'hagués tingut amb 6. Llavors, tu creus que ara ja estàs podent ser... Jo, per exemple, em sembla que... M'heu pogut gravar el vídeo que us he demanat? Sí. Això ja és un tema nostre. No, ens hem demanat... Tu ara creus que estàs podent ser la referent bisexual, què has dit, oversize... Oversize, bueno, lliure amb la roba, sí. De les futures Scorpios. Bueno, tant de bo. Clar. Tant de bo, sí. I Scorpios pel Zodíac? Ahà, és pel Zodíac. Tu hi creus en això, eh?
Sí, bueno, tampoc és que... Vull dir, sí. Sí, bueno, no... A vegades, quan m'interessa, t'he de dir, també. No sé si, Edu, tu estàs d'acord. Ara s'està posant de moda això del Zodíac i jo no entenc res. És la nova religió. Jo tampoc entenc res. Però per què? Perquè sí, perquè... És molt més interessant la religió que el Zodíac. Està molt més currat. No, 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 t'he de dir que és una bona manera de lligar, també. Potser per això també, ho acabo de pensar. Jo també soc Escorpió. És veritat, això? Bueno, estàs al dia allà, no? Estic a la frontera. T'interessa més Escorpió. Però a mi una senyora una vegada em va fer una carta astral i em va dir que era Escorpió, sí. Molt bé! Què som? Què tenim així com a rasgos? Som molt intensos, tenim verí. Però som molt sensibles. Hombre, tenim una cachocoraza. Cachocoraza. Sí. Escolta'm, Edu, tu ja tens l'àlbum publicat, ara has tret el single La Primavera, que formarà part del nou disco. Avui has estrenat el... Va ser ahir. Vaja, doncs a mi ha posat el videoclip. Mira, posa avui. Podem veure el videoclip o no? Yes! La tramuntana, només amb ella em deixo anar. Desaparec com les onades dins el mar. Desapareixen les barreres del passat. No sé on em trobarà la primavera. És molt més. Ningú m'espera. A veure què dius, És molt més madur que la moguda que foties. Sí, òbviament. Ni punt de comparació. I és més, t'hem portat també un altre regalet. Ah, més regals? Sí. M'encanta. Sí. Jo, en el meu cas, aquí, relacionat amb la primavera. Vale? Vale. Que ja has vist, escoltat la cançó, que va una mica... Una mica com si fos un cavall. I t'he portat el gorro d'això. Oi! Bueno, clar, ara què faig? Salvo el càncer o em poso això? Quants gorros! Em poso un gorro, tu. Te l'has de posar i has de fer aquí com alguna cosa, rotllo... Mira, me'l poso... Espera't un moment. Opa, Gangnam Style. A la meva esquerra... No, això és la meva dreta. Vale? Realitzador, per la pròxima vegada que m'ho diguis. Publicitat! Bravo. Seguim aquí amb l'Edu i l'Escorpió i ara toca veure el videoclip teu d'Escorpió, que és una cançó que es diu Déjà Vu, que formarà part del disco que també trauràs pròximament. Com de pròximament? Mai se sap. Vale. Vols que el mirem, el vídeo, o no? Sí, clar. Vinga, Déjà Vu. En el taxi, retoco els lips, surto a la tele, be ready for it, kind of getting used to the beat, sap que pensé en dejarlo ir, em sento lit, senta d'aquí, talking, de que vull complir, arriscar, per lluir, entaresca, tu dins, escoltaràs la music, fa temps que l'estic cooking, escoltaràs la music, que jo faig per tu. És un rotllo una mica més urban, no? Ahà, sí, una miqueta. El teu era un rotllo més country, no? Ell és més madur. Ell és més madur. Em treu 10 anys. I el teu target... Aviam, el teu target és la senyora catalana, que et veu com... No? Que et veu com el gendre ideal, no? Sí, la veritat. I tu... Jo per les seves netes. Tu les seves netes. Sí. Les seves netes. Tinc una altra frase teva. Quantes frases, mare meva, quan parlo, eh? Sí, hòstia, però és que se me'n va tota la merda perquè a vegades no m'ho subratllo. Ho perdré tot. Bueno, vols que toni el regal? Ah, sí? Home, clar. Sí, sí. I mentrestant busco la frase, vale? Vale, busca-la. Vale. Si vols, te'n dic alguna. No la trobaré. Em vols dir una frase? Icònics, perquè després, en futures entrevistes, algú dirà... A Zona Franca vas dir tal cosa. No. Ah, sí, ja l'he trobat. Bueno, no l'he trobat, l'he recordat. A veure? Et vas queixar de dient... Si l'Edu es treu la samarreta, ningú diu res. Però si jo faig twerking, la gent s'escandalitza. Això és així. És fort, eh? És veritat? Sí. Per què és això? És així. Una mica masclistota, la cosa, encara, no? Molt. Moltíssim. Ah, no, una mica. Una societat totalment masclista. I, vull dir, són els beneficis de ser un home, heterocis blanc. És el que hi ha. El regal.
El regal. El regal. No, ens posem en les protestes, que no ens interessen. No, no, que sí que ens interessen, eh? Vale, va. Per favor, no, eh? Va, vale. Vale. T'he portat una cosa. Ai. Que són unes ungles. Perquè siguis una autèntica bad bitch. Però, això, però que jo em mossego les ungles. Mira, mira. O sigui, per exemple, agafem aquesta, vale? Aquestes me les van fer pel videoclip. Aquesta és la gorda. Però això m'hi cabrà a mi, aquí. Sí, mira. Te les mossegues, eh? Ja, Cristo, sí, no sé què s'ha embalat. Són els nervis. A veure, no t'enganxa? Ai, que no m'enganxa. A veure, no s'enganxa, perquè no tens ungla. Clar, bueno, a veure, ara tampoc em deixis a mi com un aquí, un tarat que se les menja. No s'enganxa, que malament. A veure, provem-ho amb un altre dit. Provem-ho amb un altre dit. Aquí poder tinc una mica més d'ungla, a veure aquí. A veure... A veure si ho hauràs comprat als xinus, això. Que no, que m'ho va fer una noia increïble pel vídeo. Hòstia. Mira! Ai! Bueno... Ai, bueno, mira, ja s'ha caigut. Que està bé, no? Ja. No és gens el meu estil, tia, sincerament. Però bueno, el meu és per transformar-te una mica en Escorpi, veus? Escolta'm una cosa. Aquí, les deixem aquí. Que se me'n va el temps. Si la gent us vol veure cantant en directe, ara mateix... Hola, Edu. Què tal? Ara mateix el millor que poden fer és anar al Poble Espanyol, aquest acte contra el càncer infantil, i allà estareu cantant les vostres cançons i les vostres versions i les vostres mogudes. És així? Sí, jo he de dir que el dia 26 de novembre també actuo a Escó. Escó! És preciós, Escó. Allà amb la nuclear, al fons. Sí. Com si fos els Simpsons, una mica, no? Peixos amb tres ulls, no? Sí, sí. Edu, Escorpió, no tinc temps per entrevistar-vos més, sempre em passa el mateix, però s'ha acabat. Ja, ja. Bueno. Però ajudeu-me que no sigui molt traumàtic, això. Per què? Doncs pues marxeu contents, marxeu contents. Marxem contents. Un aplaudiment per l'Edu i l'Escorpió. Yo ya no quiero nada. Yo ya no quiero nada. Moltes gràcies per venir, guapos. Guapos.